Gimnàstica nocturna. Dits noctàmbuls, rosquilla amb bombolles de paraules en el buit. Escric per jo. Llum apagat, cos adormit i conses. Escric per jo, fregant-me els ulls amb pastifàs de pols i color, de maquillatge maltret. Escric per jo, rascant les lleganyes al ritme del bolígraf. Corre la tinta i el ritme en el traspàs de la nit. Del físic al psíquic, de l'ara al record. La digestió rutinària dels fets i dels dies. Procés constant per evitar vòmits, malsons, foscor. La gimnàstica per agafar la son. Manies. Tenc manies. Algunes gruixudes, altres primes. A mi viuen paràsits mentals i intestinals, alhora estrafolaris. Ocult prejudicis entre poble i ciutat, virtut i vici. Sana, bona i santa, pels meus fets no em coneixeràs. La camaleó et parlarà si em passa per allà. Ai, si és que no ho puc amagar, ni jo entenc la meitat del que em passa pel cap. Banquet. Agre. Ungles arrossegades per la pell, mentre costelles accelerades glopetgen a l'eix cervell. Claveu les agulles amb plomes d'au. Excitació. Plaer aparent, mentre per dins vull l'inquietud de qui et sent vulnerable. Colors secs de mans humides, paraules, mudes dolors, identitats impalpables a cau d'orella. Les suors alienes, que es fonen en la meva, s'acomoden en un record agradós. La grura d'aquest banquet romandrà passada elevada. Aquàtica. De pell d'escames i sang freda, mella fiscosa, sense memòria. Viure en bancals, refugiar-se en la mà i el seu braç de sal. Voldria ser un peix, que ni alena, ni anhela, ni recorda, que es deixa endur per la corrent del moment que ressona. Vorera. La sang batega en ulls vermells de coixí de vidre. Naltros, sal i arena. Platja encès el foc calent dels peus. Tocam, de puntes, l'abisme. Tramuntana a Safarola. L'ona colpeja el pit i el cos fa un embolic sota la lluna plena. Plana i blanca, condemna el desig envermellit de jeure amb el teu llit, vestida d'alga, sal i arena. Berenata. El núvol torna aquest setembre. Les rimes emmagreixen sota el llombrígol. Del meu ventre sec, només regalimen baves de llimats eixuts. Bec el gris del cel i se m'escorre pel pit buit, empastifat de l'última síndria de l'estiu. A la nevera, quatre figues cristianes, una birra. Bereneta, de reina mare per despedir-te. Eufòria envermellida, quan el record dels teus llavis enroca el meu entrecuix. Ho reconec. Està malament. Em batega quelcom més avall que amunt. El so de l'onada contra les penyes em torna aigua. Nit freda, m'escalfa amb el vent, com quan es netejaven la sal de més, animalons encegats al sol. Com quan es clavaven les ungles, ignorants dels arraps de les roques que s'arraconen entre Cala Blanca i el Truig. Ho admet, no ho puc evitar. Quan ens venim a la memòria, la boca de la pèlvis se m'encén. Un cicle
de més. Què fas aquesta nit? Res en especial. Jugant se torna a les caderes. Ball la roda, que em posa de bon humor notar el pop del hula hoop caient-me per les cuixes. Per què? Potser per enriu-me'n del temps i del jo, de les mateixes pedres al fetge que em penges amb la panxa plena. Per què he reviscut un altre cop l'impuls i el cinisme de caràcter? Què faig aquesta nit? Res en especial. Girar el samsara de 364 dies més d'involució amb la lluna mig encesa a la teulada. Diumenge. La semblava un regalima per les pipelles.